Ja és tot un clàssic. La Fira del Cop d'Ull ha tornat a omplir de parades el passeig del Mou de Banyoles aquest dimarts al matí, darrer dia de les festes d'agost de la ciutat. Organitzat per la secció de Filatèlia i Numismàtica del Centre Excursionista de Banyoles, l'esdeveniment se centra en la compra, venda i intercanvi d'objectes de col·leccionisme i antiguitats. Aquesta edició ha estat la primera sense restriccions des del 2019 i l'ocupació de parades ha fregat el 80%, amb unes 110 parades repartides al llarg del Passeig del Mau. Amb més de 40 anys de vida, la Fira del Cop d'Ull de Banyoles s'ha fet un nom i això fa que després d'aquests dos anys complicats, la cita banyolina comptés amb paradistes vinguts d'arreu de Catalunya. Aquí queden al voltant d'unes 130 parades i ara doncs, estem en un 75% i deu haver unes 10, una cosa així de parades ja. Hi ha gent que no ha vingut, per la raó que sigui, i la gent ve d'arreu, és a dir, hi ha gent que venen des de Banyoles, de Serinyà, però també hi ha gent que pot venir d'Amposta i poden venir de les Terres de Lleida. I de Barcelona també ve bastanta gent. Entre les parades s'hi podien trobar tot tipus d'antiguitats i objectes de col·leccionisme, des de vinils a còmics, passant per minerals, monedes, joguines clàssiques, tot tipus d'aparells antics, ceràmica, objectes de decoració i mobiliari, entre molts d'altres. Malgrat que la primera hora ha estat fluixeta en quant a l'afluència de visitants, des de l'organització es mostraven optimistes i feien una bona valoració. Bueno, de moment sembla una mica fluixet, però és clar, també hem de tenir en compte que són les 11 del matí i llavors, com que ja som sent aquí des de quarts de 7 del matí, ja voldríem que a les 11 hi hagués una quantitat de gent impressionant, però és clar, hem d'entendre que la gent va vinguent. I clar, i a vegades parles amb els firaires i diuen, és que és fluixet, escolti, és que són les 10. Llavors no podem pas pretendre que la gent també vingui tothom a primera hora del matí. Bueno, es va fent, es va fent. El temps ha estat un bon aliat de la fira, ja que ha sigut un matí assolellat, però sense ser tan calorós com dies anteriors. La Fira del Cop d'Ull té el seu origen l'any 1981 i des de llavors s'enduen a terme dues edicions a l'any, una el dilluns de Pasqua i l'altra per les festes d'agost.